Xbox. El planeta balla amb... DJ Paquito! Avui, com podem evitar els pesats que s'acosten a la cabina del DJ per demanar una cançó? Com podem evitar els pesats que s'acosten al DJ per demanar una cançó? Quan ve un pesat, jo sempre li dic ara te la poso. Ara te la poso. Però no, la poso mai. Aquí hi ha l'última persona que em va demanar Sunday Bloody Sunday versus 2. Li vaig dir, ara te la poso. I el paio encara s'està esperant. Un altre truc molt bo és quan em demanen un tema i els hi dic, l'acabo de posar. L'acabo de posar. Però és mentida. Mentida. Ei, em poses 1-2-3 de DJ 4? L'acabo de posar. Ah, sí? Que estrany. Sóc aquí des que han obert i no l'he sentit. Escolta, per què no fots el camp? Perquè sóc el propietari del local, imbècil. I finalment hi ha els auriculars de la mort. Auriculars de la mort. Els DJs tenim un superpoder. Aguantem molt soroll. És el que es coneix com estar sord com una tàpia. Si un borratxo es posa pesat... Foca, tens alguna cosa d'aquest segle? Auriculars de la mort! Qui és l'amo? Que pirem o no? Espera, m'ha dit que està a punt de punxar Sunday Bloody Sunday.